Bon dia. Aviam, en el vídeo d'avui intentaré fer la tasca 1. Intentaré, com... quasi segur que ens en sortirem. No prometo res, Intentaré fer la tasca 1 del projecte de Competiq1 del curs 2022-2023. Què és això? De què estic parlant? Els cursos de Competiq, de cursos d'informàtica, acaben amb un projecte que és una activitat... no és un examen, però es pot fer amb apunts, es pot fer amb internet, però sí que és una activitat llarga, grossa, que intenta comprovar que sabeu fer tot el que hem anat aprenent al llarg del curs. I ve de fora, o sigui, de fora, ho fa el Departament d'Ensenyament. O sigui, a tots els CFAs es fa el mateix. Llavors, sempre són semblants. Anem a intentar fer el de l'any passat, anem a mirar com és el de l'any passat, perquè estiguem preparats, per estar preparats pel dels anys següents, que és molt probable que siguin semblants. Llavors, és una activitat que dura diversos dies, que té diverses parts. Jo intentaré fer la tasca 1, que té dues parts, i no sé el que trigaré, però teniu temps de sobres. Jo aniré una mica ràpid per no avorrir-vos com mireu el vídeo, però aneu posant el pause si aneu seguint i aneu a intentar fer-lo igual. Mireu. Primer, aquí hi ha una contextualització. Un conte. Ara som un equip de futbol, no sé què... Ara està de moda això, l'aprenentatge ha de ser significatiu i ha d'haver-hi una mica de contextualització. A la pràctica, els meus alumnes, la majoria, els hi fot mandra llegir això. El que volen és anar directament a que ens diguin què hem de fer. Però bueno, aquí teniu primer el conte, us ho llegiu en calma si voleu, poseu el pause, però bàsicament som un equip de futbol i anem a celebrar que ha ascendit a la divisió, com se digui. Llavors, aquí hi ha tota una història, se crea una carpeta, no sé què. És probable que treballem en Moodle i llavors això de les carpetes sigui diferent. Si no, ja en parlaríem. I aquí, mireu, aquí diu 9 hores presencials a classe. Aviam si el puc fer menys, perquè no em dóna la vida per dedicar-vos 9 hores a això ara. I aquí comença la tasca 1. Ens diu que l'ordinador ens haurà deixat en algun lloc un document que es dirà calendari equip.txt, on el professor indiqui. Jo ho deixaria al Moodle, però el que ens digui cadascú. I volen que l'agafem i l'obrim amb el nostre programa de tractament de text habitual. A Competiq1, els cursos que faig jo, el programa de text serà el de l'editor de text de Google, el Google Documentos, Google Docs, o com es digui aquesta setmana. Què haurem de fer? Llegir atentament el text. Ens el saltarem, no ho digueu a ningú. Això ningú podrà comprovar. Editar el document per fer un disseny visualment atractiu. Deixar un full en blanc a l'inici perquè era portada. Aquí comença la part embolicosa. Aquí la gent, els meus alumnes s'enfaden amb aquestes coses i una mica en raó, estan una mica atabalats. Llavors, deixeu un full en blanc i després diu, feu una portada no sé què. L'has de fer en el mateix full en blanc o després? Jo crec que el mateix full en blanc és el fruit de la portada, és el que entenc aquí. Que us feu un embolic, feu full en blanc i després portada? És igual, també. Tot el que sigui interpretacions de l'enunciat, totes en valen. Un text introductori a portada, calendaris en llista de pics, en apartats diferents els partits de primera i de segona volta. Buscar un nom per a l'equip i substituir CFX666 per aquest nom, inserir l'escut a la part superior dreta al primer full i afegir vores al document. Això és la primera part. Després hi ha una segona part, que acaba aquí, que diu que li canvi el tipus de lletra i color, ressalti alguna paraula o paràgraf, amb negreta, cursiva, subratllat, donar format als paràgrafs, interlineat, no sé què, inserir menys 2 fotos d'una carpeta de fotos que ens diu el professor, diu on són, les editem una mica, girar, escapçar, color vores, busquem una altra imatge a internet i la posem aquí i apuntem d'on l'hem tret a la webgrafia i finalment elaboreu la portada del document, el que us deia al principi. La portada del document és una mica embolicós, però és el primer full, serà una portada, ja està, amb el text, el nom i l'escut de l'equip. Som-hi! Llavors,
faré servir un document del Google. Si ho feu en Word o en LibreOffice, fantàstic. Vale? No és exactament igual, però és molt semblant. I d'on trec el text? Doncs d'on em digui el professor. Jo ara mateix me l'he baixat, el tinc a descàrregues, el tinc aquí. Ojo, ui viu, n'hi ha dos, text cartell i calendari equip. No m'agafeu el que no és, perquè encara sigui un document de text, doncs cada document de text és diferent. Agafo tot això, ho copio, botó dret, còpia, i me'n vaig al navegador on tinc obert el programa d'edició de text. Botó dret, pegar sin formato. Bueno, com que ve d'edició de text, si faig pegar és el mateix, però jo recomano pegar sin formato quan copieu coses d'internet i quan copio coses per principi, moltes vegades ja se me'n va el dit aquí, pegar sin formato. Apa, doncs ja puc començar a treballar amb això. Primer diu deixar un full en blanc a la portada, però després diu que el text introductori va a la portada. O sigui, jo crec que el salt de pàgina va aquí. Però bueno, és igual, anem a crear-lo aquí al principi. Per deixar un salt en blanc, un full en blanc al principi, per fer això es diu es fa una inserció d'un salt de pàgina. Si no me'n recordo quin menú està, ho busco, però jo sí que me'n recordo. Insertar, saltos, salto de pàgina. Fixeu-vos la drecera, jo me la sé també, control intro. Si apretem control intro, també fa aquest salt de pàgina i ja està. Què més demanava? El nom de l'equip, CFXXXX. Que el canvi per un nom de l'equip que m'inventi jo. No estic gaire creatiu, anem a posar la Garrotxa. Però no, un momentet, hi ha una pila de X. Podria fer-ho un per un, però és un avorriment. Ho podria fer, tampoc és tant. Però anem a fer servir una eina que ens permet fer això, que és l'eina de cerca i substitueix, o cerca i reemplaça. Aquest també sé on està, però imagineu-vos que no me sé. La busco a herramientas, no la trobo. La busco a formato, no la trobo. Insertar, ver, editar, busca i reemplaza. Vale? És qüestió de saber el que voleu fer i buscar-ho. Aquí li poso que vull buscar X, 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 X i vull canviar-ho per la Garrotxa. Cadascú el nom del seu equip. Si li dono a reemplazar, me'ls anirà substituint un per un, començant per aquest. Però, com que no hi ha gaires XXX fora d'això, poso reemplazar tots. Apa, ja està. Ja tinc 2 punts. Tanco. Què més em demanava? Segurament us ho donarà en paper, jo també ho tinc en paper. Em diu que llegeixi el document de text, llegit. Que faci un disseny visualment atractiu, ja ho anem fent. Un full en blanc. El text introductori el vol a la portada. M'ho podien haver dit abans. Jo crec que el text introductori deu ser tot això. Botó dret, cortar. Me'n vaig cap aquí. Botó dret, pegar. No ho he fet bé. Control Z. Botó dret, pegar. Ara sí. Ho havia enganxat després del salt de pàgina. Si apreteu aquí, veiem exactament on està el salt de pàgina. Vale? Però de totes formes m'han anat al principi de tot i ja està. Però bueno, en ver podeu fer ver que es veguin els caràcters que no se poden imprimir. Els salts de línia, els salts de pàgina, etc. Ho trec. Anem a posar el calendari organitzat en llista de pics. N'hi ha 2 parts del calendari. Doncs tant una com l'altra, selecciono i faig clic aquí, el botó de llista com vinyetes. Llista de pics, llista com vinyetes és el mateix, o llista no numerada. Depèn del sistema operatiu, fa servir una o una altra. Amb això faig el mateix. Els de la primera i els de la segona volta en apartats diferents. No sé ben bé què vol dir amb això. Jo el que faria seria posar-li aquí un encabezado 1 i aquí un altre encabezado. Jornades. Aquí, jornades, també li dic que sigui encabezado 1. I això li dic que sigui título. Inserir l'escut de l'equip aquí dalt, vol que posi
a l'escut de l'equip. Insertar, imagen, subir de l'ordenador. I la busqueu on la tingueu. Vale? Jo la tinc a baixades. Escut de l'equip. Apa. Recordeu, quan insereixo una imatge, per defecte me la posa així, intercalado, que és molt lleig. Recomano el segon, ajustar texto. I ara sí que podeu, un cop heu apretat aquell botó, podeu portar-lo on ens diu. A mi m'ha dit a dalt a la dreta. Doncs la deixo aquí. Vale. Diu també que canvi el tipus, la mida i el color de text. Veieu, això d'aquí ho faig ben gran. Li dic que sigui tipus Valubei. Li dic que sigui de color vermell. Això d'aquí sota li dic que sigui de tipus Century Gothic. Això d'aquí sota li dic que sigui Conforta. I això d'aquí sota, com que és el mateix. Podria haver fet servir un estil, però a més, com que és tan curtet, no cal ni això. Això d'aquí ho deixo també com a Conforta. Vale. Donar format als paràgrafs. Donar format als paràgrafs, selecciono, formato, puc posar-lo que entri una mica posar-lo una mica de sangria, puc posar-li una mica d'interlineat. És anar jugant amb les eines de format. També diu que posem alguna cursiva, alguna negreta. Anem a posar aquí una negreta. Posem una cursiva. Aquí, amb totes les nostres forces, ho poso en cursiva. Si no em diu què és el que vol en cursiva, jo poso el que em dóna la gana. I algun subratllat. Anem a posar algun aquí, orgullosos. Vinga, visca el Barça. Ja que sí estem, tios. És molt fàcil, això. Anem a posar més imatges de les que m'ha dit. Diu que insereixi imatges. Insertar, imagen, subir de l'ordenador. Me'n dona unes quantes i diu que em posi com a mínim 2. Doncs anem a posar aviam aquesta, partit. El mateix que abans. Preto aquesta opció, li canvio la mida, la poso on em doni la gana i em diu que l'editi una mica, diu que faci coses amb ella. Amb aquest editor de text, amb altres és botó dret aquí i remenem per aquí. Potser per aquí també puc fer-ho. Ja anem a fer aquests 3 botons, ajustes, i ja s'obren aquí infinites coses. Aviam, puc canviar-li, puc recolorar-la una mica, anem a deixar-la així vermellosa. Puc canviar-li el brillo, el contraste, puc inclinar-la una mica, puc que el text s'ajusti... Bé, això és tonteria, però jo crec que el millor és aquest. Tamaño i rotació... Bueno, puc remeno una mica les imatges, una miqueta com que quedi maco. Normalment, en el món real, com més retoquem, més ordera queda. Però aquí heu de demostrar que sabeu retocar, doncs retoqueu una mica. I el mateix amb una imatge que cerquem a internet. Volen que cerquem una imatge d'internet. Doncs me'n vaig, obro un navegador nou, i una imatge que busco. Només diu que tingui bona mica amb el tema. És de futbol, doncs vaig a buscar una pilota. Busco pilota, imágenes, trio una pilota, aviam aquesta, i no me la baixo d'aquí, me la baixo, si de cas, d'aquí. O l'ideal és anar a la pàgina, però bueno, aquí ja servirà. Botó dret, guardar imagen como. Fixo que és JPG, m'agraden JPGs. Em fixo el nom i em fixo on estic deixant, a baixades, concretament. Us dic que m'agrada JPG perquè a vegades no totes les imatges que estan a internet, a vegades la gent intenta que no ens les baixem i quan intentem baixar-les apareixen en formats estranys i donen problemes.
Si són JPG no tindreu cap problema per ficar-la, vale? Però bueno, podria ser que no fos JPG, llavors recomano buscar una JPG. Faig desa, ja la tinc deixada. On estic ara? Torno al navegador, torno al programa i la pilota l'afegeixo. Em diu que n'afegeixi dos dels que em dona, només n'afegit una, l'altra l'afegiu vosaltres, com us sembli. I la pilota, insertar imagen, subir a l'ordenador, la busco, l'he deixat aquí. Oh! Tipo d'imatge no compatible. Me cago en dena. Semblava un JPG normal. Me cago en dena. Aviam aquesta. Botó dret. Guardar imagen como. Fixeu-vos que no em complico, eh? Aquella no vol? Torno a intentar amb una altra. Tiquití. Tornem-hi. Insertar imagen, subir d'ordenador. Tanco això. Insertar imagen, subir d'ordenador. Futbol. Ara. Clic. Ajustar texto. L'arrossego on vull. Li canvio la mida i l'edito com em sembli. Estaríem amb això? No compta. Quan agafem alguna d'internet volen que ho apunteu a la webgrafia. Vale? La webgrafia és la bibliografia d'on hem tret la informació. Doncs l'hem agafat d'aquesta pàgina, botó dret, copiar. I aquí tindria un altre document que seria la webgrafia, que ara mateix... Aviam si tinc aquí. Bueno, creo un de nou, un nou document de Google. Li poso el títol webgrafia i aquí volen que faci una llista de pics i aquí poso control V baixa. Ai, vol que posi també, perdó, títol de la imatge, l'autor i l'enllaç a la web on l'he trobat. Anem a buscar tot això d'aquesta pilota. He fet clic sobre la imatge i aquí sota View Author Information. Tiqui. Jo crec que l'autor és això. Vale? El senyor Anton, aquest senyor és el que ha pujat aquesta imatge. Anem a copiar fins aquí. I aquí... No, on tenia la pilota? Imatge pilota. Control. I aquí sota sí la URL. Es podria fer una mica millor, lo de la webgrafia, però bueno. Amb això estaríem. I aquí posaríem de títol també webgrafia, i si busco més coses d'internet amb següents apartats d'aquest projecte em demanarà que busqui més coses. Ho aniré afegint aquí cada cosa. Explico què és, poso tota la informació que trobi i la URL d'on ho estic traient. I aviam, tornem aquí. Tornem a obrir l'anunciat perquè jo crec que quasi estem. Jo crec que ja estem. Ara es tractaria d'anar-ho retocant una mica, que quedi més maco, però sobretot això. I un incís, afegiu vores al document. Aquí, aviam. Si treballeu amb altres processadors de text, arxivo, pàgina o alguna cosa així, configuració en pàgina, hi ha l'opció de ficar vores. Aquí no la tinc. Vale? Si feu servir el Word, si feu servir LibreOffice, la teniu. Aquí no la teniu. Si heu fet compètic amb el Google i us surt afegir vores al text, segurament el profe us ho perdona. El formato... tampoc. Ah, sí, farà bordes. Aviam. No sé què li he posat bordes, però tota la pàgina no. Jo crec que no es pot posar bordes aquí. També tot això canvia, o sigui, potser ara no puc posar bordes i demà passat sí.
vale? Que la tecnologia progressa i cada vegada es poden fer més coses més fàcil. Però ara mateix no es poden posar bordes. Us dic un truco per si es posa bordes algú i vol que poseu bordes amb un document de Google. Una xapussilla que seria equivalent a posar bordes seria insertar tabla. Creem una tabla d'una sola cel·la i aquí dintre posem tot el que vulguem i això és com posar bordes. Vale? Si aquí dintre posem tot això, cortar, m'ho porto aquí dintre, control V baixa, doncs és com si hagués posat bordes. Queda una miqueta regolinxi, vale? Però bueno, és un apanyo i us ho ensenyo jo perquè sou molt xulo, però és molt probable que si treballeu amb Word busqueu afegir bordes de pàgina, opcions de pàgina i ja estigui. Si treballeu amb LibreOffice també, si treballeu amb Google Docs, és probable que el profe us perdoni la part de posar bordes. I diria que ja està, vale? Teniu 2 hores per fer això, jo no sé el que he trigat, però menys, però deixant molt cutre, però es tractaria ara d'anar-ho retocant, d'anar-ho deixant una mica més maco. Si això és la portada, potser volem això aquí baix més gros, centrat. L'escut l'hauria posat al mig ben gros, però em diu que el vol a la dreta. Doncs potser el vol així petit, jo què sé. Recordeu també, podem fer servir el zoom. De cara a organitzar la portada, potser ho volem tenir així més petitó i tenir una imatge més global de com està la pàgina. Això està així, alineat a l'esquerra, potser ho vull alineat centrat i aquí borro una mica per encàpigar tot el text d'introducció a la portada. Portada cutre, però bueno, és el que hi ha. Tiqui, tiqui, tiqui. Vale? Això seria tasca 1, primera part i segona part del projecte de CompetIQ del curs 22-23. Si tot va bé, d'aquí poc hi tornem i fem la tasca 2. Ens veiem en propers vídeos. Adeu.